Estic molt enfadada i em dóna igual que no tinguis ous a enfrontar-te amb els teus. Sí, molt bé, vas aparèixer a la meva vida de nou. No sé si per fer-me feliç o per marcar territori. Ja no has tornat a venir-me a veure, ni has xerrat amb mi, ni has volgut compartir el teu temps. Estàs amb la dona amb qui et fiques al llit ara? No et demanaré disculpes ni aniré en compte amb com les tracti. Tu buscaves amor o això em vas dir. Jo et vaig donar amor i tu em vas ferir. I em vas demostrar que només volies un cos amb què tenir sexe. Puc ser molt cruel, ordinària o el que vulguis, mala sua. Em vas trair de mil maneres i vas tenir sexe amb un altre. Vaig creure que eres meva, vas dir, i no obstant no vas lluitar per mi, per nosaltres. Et vas tirar a ser un cabró com tots els altres i et vas dedicar a ficar-te al llit amb tot el que orbités al teu voltant. Perquè elles sí que es mereixien la teva cura i amor, encara que després prefereixin altres. Mm, ja t'has embrutat massa. Ficant-te amb tots aquests cossos, fas fàstic. Et vas convertir en tota aquesta merda que hi ha allà fora. Ets com tots, una puta escombraria que només pensa en la... Mm. Mantenint-te a la llunyania i tanmateix, mirant-me, el teu aferrament és tan gran com el teu complex de culpa. I si en algun moment vas pensar a recuperar-me, també vas tenir en compte com de difícil resultaria recompondre el que teníem. I això et fa molta mandra, oi? Bastard. Ni tan sols ets capaç de parlar-me a través del compte que comparteixes. Potser t'hauré de fer fora d'aquí per fi. Em sentiré malament, trista, insegura, però no sentiré que això és realment injust i descompensat, perquè tu segueixes coneixent coses de mi, perquè m'estalqueges silenciosament i no obstant jo he de fotre'm sabent que prens a mi el que et surt de les pilotes i deixa'm en vist. Encara que m'espanti, potser millor dir-te que desapareguis d'una vegada de la meva vida, que ja que em fas patir per la pèrdua, no val la pena saber que tu coneixes el meu espai i el meu dolor, i tot i així prefereixes mantenir-te a la teva bombolla. Desgraciat, t'ho vaig donar tot, i tu, en canvi, em vas destrossar. Vaig deixar que em destrossessis, i ara sóc un fantasma.